Bon dia de nou, ara són les 11 i 19 minuts del matí, seguim en directe aquí al Primera Columna, és dilluns, per tant, hem de saludar a Siscó Lau. Sa, molt bon dia, gràcies per acompanyar-nos. Bon dia i gràcies a vosaltres. En primer lloc, parlem de... Volies parlar del cas de Dalmases, no? De Dalmases, un cas que sembla que s'està tancant en fals. Sí, sí, sí. Bueno, tancant del fals perquè al cap i a la fi, tant de rebombori i tant de soroll, la cosa se soluciona en 600 euros i, entre cometes, si t'he vist no m'acordo, no? Una amonestació. Sí, no? Calderilla, per dir-ho d'alguna manera. No, a mi em preocupa perquè jo crec que la classe política, en general, hi ha sempre les excepcions, en actes, accions o decisions com aquestes, acaba retratada. Perquè no pot ser, no pot ser, que un parlamentari, a més en el seu moment membre del govern, directe o indirectament, la mà dreta de la presidenta del Parlament, l'expresidenta del Parlament, Laura Borràs, li pega una bronca a una periodista per no actuar segons, diríem, les directrius o segons els dictàmens que en un moment haguessin pogut donar-se, no? I saltar-se-ho per haver de la informació, doncs després d'una batussa d'aquest tipus en què tothom se'n va escandalitzar una mica i era motiu d'escàndol, evidentment, doncs la cosa se soluciona sense explicacions, després d'un informe, diríem, desfavorable, que es va intentar d'alguna manera condicionar, la Magda Oranich ho va dir prou clarament, no? Que la cosa s'acaba amb una multa de 600 euros, no? I aquí no ha passat res, no? No, jo crec que per dignitat i per salut parlamentària, perquè en definitiva qui acaba afectant és el propi Parlament, aquest senyor, en tots els respectes, no hauria de formar part de la representació parlamentària. El propi partit l'hauria d'haver demanat que presentés la seva dimissió i que se n'anés a un altre lloc, perquè aquestes no són maneres de fer les coses. I per això considero que s'ha tancat en fals, perquè a més els mitjans no se n'han fet gaire ressò. Han dit que la cosa ha acabat amb 600 euros i ja està, no? Com si diríem, la cosa fos menor del que en realitat ha estat, no? Bueno, jo ho lamento perquè no estic d'acord en que les accions del parlamentari estiguin restringides al propi Parlament. A l'àmbit del Parlament. No? Exacte, jo crec que són representants elegits pel poble i que han de respondre al poble, no al Parlament. I reduir-ho a l'àmbit del Parlament em sembla que és una certa befa a la població i una certa befa al propi sistema democràtic, no? Els triats pel poble han de ser fidels al poble. I fidels al poble vol dir precisament que certes coses no les han de fer ni les han de permetre. En un altre país això hauria acabat amb una dimissió del diputat. Bueno, sí. No? Tenim la sensació, no? Sí, jo crec que sí. Potser en un altre sí. País és una jo altra manera de procedir, no? Jo crec que sí. Perquè a mi em sembla particularment l'actitud del senyor Dalmases una actitud xulesca. Xulesca, com si fos l'amo de la finca. A més, ell era representant del seu partit a la Corporació de Mitjans de Comunicació. Clar, és que a més, és clar, i una mica de respecte pels professionals de la informació, no? Què vol dir cridar-los i què vol dir amenaçar-los, com va fer, en presència de la senyora Laura Borràs, que no va obrir la boca, fins que va dir prou. Home, és que tot això fa molt mal, a la credibilitat de la classe política i de les pròpies institucions. Per això, per a mi, és un escàndol que això s'hagi tancat d'aquesta manera, perquè aquest senyor no mereix continuar al Parlament i que es dediqui les seves coses. No, no, no això, perquè després voldran donar lliçons, no sé de què. Lliçons de què ens poden donar? Un altre tema que també s'ha tancat i que s'espera a més és la cimera del clima. La COP27 ha estat decebedora.
només hi ha un acord per ajudar països pobres, no? Bueno, i diríem que hi ha una part, jo crec que tots n'esperàvem més, però per altra banda, veient com estan les coses, no sé si han pecat o pecàvem en excés d'optimistes, no? A veure, amb tota la problemàtica energètica que hi ha actualment, era molt difícil arribar a pensar que determinats interessos o determinats països o nacions rebutjarien el poder continuar, diríem, abastint-se energèticament a través del petroli o del gas. Hi ha un acord que és sobre els fòssils que afecta fonamentalment al carbó, que aquest s'està respectant, però per altra banda, la intencionalitat que hi havia o l'interès que hi havia de que el consum de petroli i de gas anés disminuint paulatinament, doncs no ha estat garantit. Per contra, i jo això ho trobo com un aspecte positiu, hi ha una compensació a tots aquells països que d'alguna manera reben les conseqüències negatives d'aquest canvi climàtic propiciat fonamentalment per tota una sèrie de països que són els que emeten més CO2 a l'atmosfera i que contaminen més d'alguna manera el planeta. En això, però, continuem estant una mica en les beceroles. El principi aquell de que qui més contamina més paga i, per tant, més hauria de contribuir, no només econòmicament, sinó en accions i actuacions per a evitar l'escalfament que ens està produint, no es compleix. I això, d'alguna manera, és lamentable, perquè sempre estem en la mateixa dicotomia, els febles i els forts. I els forts cada vegada són més forts i imposen les seves regles del joc, i els febles, els països que d'alguna manera són dependents de, doncs acaben pagant les conseqüències. I això no és gens agradable ni és gens just. Evidentment, jo creia que en aquesta cimera se podria arribar a acords que puguin satisfer, no dic totalment, però sí que mostressin una certa evolució, una certa conscienciació de la problemàtica que estem vivint, no? Però, com ho comentàvem ara, doncs ens hem quedat una mica a mitges tintes, no? No dic que tot hagi estat negatiu, perquè hi ha aquest efecte de compensació que esperem que es compleixi, no? Però les altres qüestions, com és l'energia que deriva del petroli o del gas, tot i que crec que hi ha alternatives, doncs no, els països no s'han compromès a rebaixar. I això és, per mi, un problema. Clar. De fet, no s'han compromès ni en concretar com ajudaran a aquests països més pobres a pal·liar les catàstrofes derivades del clima, no? Sí, sí, ho hem fet. Bueno, és una declaració d'intencions. Sí, d'intencions a última hora, forçats, una mica, per, entre cometes, per no quedar en ridícul, per donar-li la visió una mica més edulcorada d'una cimera que s'ha allargat durant 15 dies i que ha portat situacions realment d'alta tensió, no? Però és que el problema està molt clar. Si tots, i dic tots vol dir tots, i sobretot els que més contaminen, doncs no ens posem les piles, això acabarà malament. I el futur no és nostre, el futur és dels que venen detrás. I això ho hauríem de garantir, no? S'ha tancat aquesta cimera del clima a Egipte i ha començat el Mundial de Futbol a Qatar. Sí. És curiós, no? Estem parlant d'escalfament global, d'emergència climàtica i portem el Mundial a un país que basa la seva riquesa en el petroli, no? Sí. I que ha fet un Mundial al mig del desert, no? Sí. Bueno, hi ha una gran contradicció, que és que d'alguna manera jo sempre he entès, perquè ho he practicat i perquè ho practico, que l'esport és font de valors. Font de valors voldria dir que practicar l'esport t'aporta, t'ajuda a canviar-te, et fa millor persona, per dir-ho d'alguna manera, no?
Una font de valor, per exemple, és font de valor, un valor és, per exemple, la competitivitat. Competir és sa i és bo, eh? I estimula, perquè t'estimula tu i estimula el competir els altres. L'esport també ajuda a socialitzar-nos. Els xiquets, les xiquetes, quan comencen a fer deport, no? També es relacionen amb els altres a través d'unes regles de joc, etc. etc. És a dir, l'esport en si podríem dir que és font de valor. Però clar, quan arriben situacions com aquestes, en què els valors sembla que només estiguin al camp i que fora del camp tot estigui permès, parlo en aquest cas de Qatar i de les condicions laborals dels treballadors que han fet les instal·lacions esportives i els drets humans com no són respectats a Qatar, doncs llavors dius, home, això és un contrasentit. Els deportistes, que d'alguna manera defensen aquests valors, haurien de ser coherents, i no només els deportistes, sinó també la pròpia societat, les pròpies institucions, la UEFA, la FIFA, les federacions, haurien de ser més coherents. Però clar, no és només la coherència en mirar a Qatar i el que passa a Qatar, sinó també ens hauríem de mirar a nosaltres mateixos, perquè hi ha molta gent, o hi ha empreses, o hi ha persones, que aprofitant la benentesa de que hi ha gent sense papers, doncs també no els tracta massa bé. I això no cal anar a Qatar per veure certes actuacions i per veure com alguns se n'aprofiten de les circumstàncies per aconseguir mà d'obra barata en condicions penoses per als treballadors i mira Qatar i no es mira el propi melic, que és el que hauríem de fer. És una mica una situació, vivim en una societat una mica hipòcrita. Les audiències del Mundial segurament seran molt altes, però per altra part doncs recriminarem que es fa el Mundial en un país on els drets humans no es respecten, on els treballadors que han fet les infraestructures ho han fet en unes condicions deplorables. No? Però és que això, torno a dir, no és només Qatar, sinó a molts països, entre cometes, desenvolupats i del primer i del segon món, doncs també passa això, és que els treballadors, i sobretot els febles, els que no tenen papers, els que estan en una situació d'interinitat o de possibilitat de, doncs també moltes vegades els contractes i les condicions laborals no són com haurien de ser, i això també ens ho hauríem de plantejar. Evidentment que hem de denunciar el que passa a Qatar, però també hem de ser coherents i mirar què passa a casa nostra, perquè no s'hi val a mirar els altres i no mirar-nos a nosaltres. De moment estem parlant més d'això que de futbol, que de l'esport, no? Sí, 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 sí. Bueno, també ha començat ara, eh? Jo penso que a mesura que hi hagin partits de més, d'alguna manera, més importants, on els equips s'hi juguen més i la seva categoria sigui més competitiva, doncs jo penso que aquestes coses s'aniran arraconant i quedaran en segon terme. La pilota ho acabarà tapant tot, ho taparà moltes coses. No? Però ara, de moment, jo crec que estem al principi de... I ara, de moment, surt aquesta qüestió, que em sembla que és important, de la qual se'n fan ressò molts mitjans i se n'ha fet ressò molta gent. Però no deixa de ser una actitud un tant hipòcrita, penso jo. Recordar que el Barça portava a Qatar a la camiseta. I tant, no? I tant. Durant algunes temporades. I tant, no? I els Emirats no Àrabs. No fa tant. I Emirats Àrabs, també. Per tant, també és una qüestió que hauríem de valorar. Tot i que després portava al darrere UNICEF, eh? Sí. Per equilibrar. Per a compensar. Sí, sí, sí. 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 Sí, cosa que... Molt bé. Un altre tema, ja per acabar. Suposo que esteu preparant des de la plataforma l'assemblea del nou hospital. Sí. El dia 3, dissabte de desembre, a l'Auditori Felip Pedrell, a partir de les 6 de la tarda, farem una assemblea. I des d'aquí faria el prec, i m'agradaria que l'auditori estigués ple, que la gent de les Terres de l'Ebre, no només de Tortosa o d'Amposta o properes, pogués assistir i volgués assistir, perquè entenem que el tema del nou hospital, perquè és un tema de salut, és un tema bàsic per al desenvolupament territorial. No només és una qüestió de salut, sinó que és un tema bàsic
pel desenvolupament territorial. I, a més, ens afecta molt directament en la qüestió de salut. Ja sabem que un hospital no és garantia de salut. Nosaltres tenim tècnics i tècniques que ens diuen, escolta, que no és només l'hospital el que garanteix la salut, hi ha altres coses, i això ho tenim molt clar. Fer exercici, una bona dieta, una vida saludable, totes aquestes coses contribueixen a la bona salut, evidentment. Però després és molt important tenir una assistència sanitària de qualitat. I això és el que ens està faltant, malgrat els esforços dels professionals que s'hi dediquen. És per aquesta línia que nosaltres volem incidir. És per aquesta línia que nosaltres volem que la gent prengui consciència de que ens hem de manejar nosaltres, ens hem d'empoderar la gent del carrer perquè això sigui possible, perquè si no, no ho faran, no es tiraran endavant, per moltes promeses que ens hagin fet uns i altres. Perquè bueno, ara estem en un període electoral i ara s'ha de dir a tot que sí. I ara sembla ser que tot es dirà que sí, però nosaltres, més que paraules, volem fets, i per això demanem a la gent que acudeixi, que s'interessi, que mostri d'alguna manera preocupació, i que s'impliqui, inclús a l'hora d'anar a votar, si les coses no es compleixen com s'han de complir. Farem una assemblea on bàsicament volem que sigui una assemblea àgil, no llarga. Hi haurà bàsicament tres moments. Hi haurà un primer moment en el que contarem una mica tot el que hem fet, tot el, com han anat les coses, no? On contarem també quina és la realitat actual del Verge de la Cinta. Hi haurà un segon moment on hi haurà una aportació tècnica, i tècnica vol dir que nosaltres hem anat treballant sempre amb el suport d'un equip tècnic, de metges, infermers, infermeres, advocats, gestors sanitaris, que coneixen la realitat. I llavors, a través d'aquest informe tècnic, explicarem una mica quina és la situació i quin és o quin hauria de ser el futur hospital, quins serveis hauria de tenir i quines condicions hauria de tenir. Perquè ja ho tenim, això. Ja tenim projectes avançats, no? Però ho voldríem explicar a la gent. I hi haurà després un tercer moment en el qual hi haurà, voldríem que la gent participés. Moment de participació, que la gent opinés, que la gent donés d'alguna manera iniciatives, que la gent es comprometés una mica a nivell de, també de mobilització, si cal fer-ho. I per això necessitem la implicació de la gent i per això necessitem l'assistència de la gent. Perquè nosaltres sabem que la cosa la podem moure entre 14 o 15, però si detrás nostre no hi ha la gent, o davant nostre no hi ha la gent, nosaltres no me'n sortirem. Per això, des d'aquí, amb el cor i amb les ganes, voldria convidar a tothom a que el dia 3, a les 6 de la tarda, estigués al puesto per defensar la salut. Això seria el dia 3 de desembre a l'auditori de Tortosa. Sí, de Tortosa. Molt bé, Cisco, ne parlarem segurament la setmana que ve. Sí, continuem parlant-ne perquè la idea és evidentment anar conscienciant la gent, anar empenyent a la gent, anar animant a la gent a que digui la seva i que se ho senti més enllà de la signatura que ens ha donat. 22.000 signatures són moltes signatures. Més enllà de tot això, us demanem un esforç més, i aquest esforç és que hi siguin i que nosaltres poguéssim d'alguna manera anar preparant o programant futures activitats. Molt bé, Cisco, ens parlem la setmana que ve. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia.